La Comunitat Valenciana ha rebut el passat mes de juliol més d'1 milió de turistes internacionals, dada que suposa un increment interanual del 13,4%, segons mostren els resultats de l'enquesta de moviments turístics en frontera a Frontur, que recentment ha publicat l'Institut Nacional d'Estadística. Durant el mes de juliol destaca l'increment general experimentat pels principals mercats europeus emissors de turistes cap a la Comunitat Valenciana, destacant l'important increment experimentat pel mercat francès amb un total de 236.500 turistes, seguit de l'italià, dels països nòrdics i britànic. Cal destacar a més que en el mes de juliol s'ha incrementat tant les entrades per via aèria com per carretera. Segons ha destacat el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, les bones dades de juliol confirmen que l'estiu 2016 està sent molt positiu per a la rendibilitat del sector turístic valencià i que el nombre de turistes internacionals que ens han visitat ajuda a mantenir la Comunitat Valenciana com un dels destins mediterranis de referència a Europa en turisme vacacional i d'oci. En total, durant els 7 primers mesos de l'any, la comunitat ha rebut més de 4,4 milions de turistes internacionals, el que suposa un 17% més que el 2015, situant el territori valencià com el destí espanyol amb major taxa de creixement interanual.